En el memorial Joaquim Serra ens encarregarem de la primera part. La primera part és la que està més dedicada a la música per cobla, en la qual tocarem sardanes de diferents autors, com per exemple Manel Oltra, que desgraciadament ens ha deixat fa molt poquet, i també, per exemple, la dansa de fadrins de Joaquim Serra, que fa honor al nom del memorial. La segona part d'aquest concert tindrem el goig de sentir l'Albert Guinovart al piano i la Marta Valero a la veu, interpretant cançons de Joaquim Serra, que és una part del repertori poc coneguda. I per cloure aquest memorial 2015, la Cobla Mediterrània, juntament amb la Marta Valero i el piano Albert Guinovart, farem tres cançons de l'Enric Morera, també per commemorar el 150è aniversari aquest any Morera. El repte que tenim sempre és l'obra d'estrena, no? Aquest any és de Pedro Pardo i sempre és un repte tenir compositors que no han tocat molt el món de la sardana o el món de la cobla, més ben millor dit, i doncs, ens suposa doncs, un estudi, un repte, una il·lusió també i, bueno, i una obligació i una responsabilitat també. Esperem que us agradi. A nosaltres ens agrada molt.